I ara és el torn del Premi a la Recerca i la Innovació Tecnològica, un guardó que vol reconèixer a l'empresa, entitat o institució gironina que hagi encapçalat un dels principals avenços tecnològics d'aquest any. Els finalistes són nou disseny i construcció de sensors rotatius òptics de Honer, un projecte realitzat pel Departament de R&D+I de Honer Automáticos en col·laboració amb el Centre de Recerca Matemàtica de Barcelona, que ha permès, a partir d'una innovadora aproximació matemàtica, revolucionar el procés de fabricació d'encoders òptics, no sé si l'he dit bé, aquesta paraula, d'encoders òptics de molta alta resolució. Segon finalista, RAID CRC de Goodwood, desenvolupament d'un avançat sistema de cribatge per a la ràpida determinació del risc de càncer colorectal a través de la detecció de bacteris biomarcadors en mostres de femta. I tercer finalista, SARAS de MJN, dispositiu mèdic capaç de monitoritzar i avaluar en temps real el risc d'un atac epilèptic. SARAS és un dispositiu portable, discret i no invasiu per registrar l'activitat cerebral i generar una alarma just abans que l'atac es produeixi. Lliura el premi al senyor rector magnífic de la Universitat de Girona, el senyor Quim Salvi. Moltes gràcies, bona nit, autoritats, amigues i amics. Per la Universitat de Girona, la veritat és que és un honor i un privilegi formar part un any més d'aquests premis ETEC. Són uns premis que ens sentim també molt nostres, amb la participació des de ja fa molts anys. Ens els sentim nostres perquè ja sigui a través del centre de l'Escola Politècnica Superior, per exemple, o l'Escola de Realització Audiovisual i Multimèdia, centres propis i escrits de la Universitat de Girona, amb els estudis de grau en enginyeria informàtica, de grau en disseny i desenvolupament de videojocs, o de grau en comunicació audiovisual i multimèdia. Som molt els professionals, també amb la resta de graus, però sobretot, potser especialment amb aquests tres, són molt els professionals que s'incorporen cada any al sector amb talent i que per tant també contribueixen a la millora i a la recerca de les empreses. I també a través dels campus sectorials o el mateix Patronat Politècnica també és molta la feina que s'està fent des de la universitat, amb transferència de tecnologia i amb innovació tecnològica. Per tant, moltes gràcies també a ENTEC per facilitar i per aquesta fluida col·laboració que tenim entre l'Associació de Noves Tecnologies i la Universitat de Girona. I per tant, dit això, ara sí que passo a obrir el sobre i a desvetllar qui és el guanyador. I el guanyador d'aquest premi és Ceres de MJN. Perdràs mai només innocència. Tria un destí. Bona nit. Primer de tot agrair a ENTEC que ens hagin convidat aquí, que tinguem el premi. I vinguem cap aquí, parlàvem en el cotxe, nosaltres venim de Blanes i tenim una estoneta, i parlàvem de la píndola aquesta que havíem de fer abans, de coses nostres i tal, però no havíem parlat ni del premi ni d'un discurs, la veritat no l'havíem preparat. Llavors una cosa que sí que pensàvem és que fa 2 anys i escaig vam estar aquí als Premis ENTEC, vam rebre el primer premi del públic. Era just quan començàvem el projecte, 2016, i en aquests 2 anys, doncs la veritat, hem passat per molts altres concursos a Barcelona, a Madrid, a Boston, a Berlín, internacionals,
i n'hem guanyat molts altres, però aquest primer que hem tingut de l'ANTEC sempre ha sigut una cosa especial, perquè va ser el primer que vam aconseguir i ens va anar molt bé. Tot això ho hem fet per fer difusió del projecte, volem fer difusió de l'epilèpsia, volem fer difusió de les persones que pateixen l'epilèpsia i que estem buscant un dispositiu i tenim un dispositiu a punt de sortir al mercat que pot ajudar a millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. Moltes gràcies pel premi i bona nit a tots.